I Sitges es referma com a destinació de turisme de reunions i aquests dies és la seu del Catalunya Business Meetings, una jornada que reuneix fins a una trentena d'organitzadors d'esdeveniments, francesos, belgues i suïssos, que estan interessats en les oportunitats de negoci al territori. Aquest turisme de reunions representa per Sitges el 50% de tota la seva activitat turística, un sector pel que el municipi vol seguir apostant. Són les jornades de treball amb entrevistes que reuneixen empreses locals de Sitges amb fins a una trentena d'organitzadors d'esdeveniments francesos, belgues i suïssos que estan interessats en el territori i en les oportunitats de negoci que ofereix. La jornada serveix per establir vincles comercials a través de trobades personalitzades de negocis, així com activitats que permetran als organitzadors d'esdeveniments conèixer de primera mà Sitges i la seva oferta. Aquest tipus de jornada el que ens genera és poder tenir moltes sinergies i oportunitats amb els buyers que venen a conèixer el destí i que coneixen aleshores la infraestructura que té l'entorn de Sitges, els hotels, els venues, l'oferta complementària en el nostre cas, i és una manera de viure l'experiència i veure que realment la qualitat que sempre es tracta de vendre a través de la publicitat i del màrqueting és una realitat. Aleshores, és una oportunitat extraordinària perquè és el moment en el qual ens coneixem one-to-one, presencialment. I això és la millor oportunitat per poder fer negoci, sempre. Sitges es va acollir fa pocs dies una trobada de l'associació més important d'àmbit internacional d'organitzadors de congressos i convencions. I properament acollirà també una altra jornada centrada en el segment del turisme, aconseguint situar la vila com la segona ciutat més important de turisme de reunions després de Barcelona. Ara ja pràcticament tenim el 50% és turisme vacacional i el 50% és el turisme MICE, que és aquest turisme de reunions. Per nosaltres és molt important. En els darrers anys el turisme de reunions està creixent de manera molt ràpida i és un turisme, evidentment, que nosaltres l'acollim amb els braços oberts. Som la segona destinació després de Barcelona a acollir aquest tipus de turisme i per tant nosaltres el promocionem al màxim. Ja hem fet una trobada d'aquestes a març, al març ara fem aquesta i més endavant en farem una altra. Es tracta això de sobretot vendre Sitges com un lloc on hi ha grans hotels amb grans sales i per tant pots venir a treballar, però que a més pots gaudir d'una experiència única com és Sitges, no? Esdeveniments com el Catalunya Business Meeting que s'està celebrant aquests dies a l'hotel Calipolis de Sitges són una oportunitat única per posicionar el municipi en el turisme de negocis, ja que els organitzadors d'esdeveniments poden experimentar personalment la destinació i la seva oferta especialitzada.